Bon dia, temps tranquil. De moment, perquè aquesta setmana sembla que serà una mica moguda. Baixen les temperatures, serà una setmana fresca en termes generals i estan pendents demà de l'entrada de vent de tramuntana. Avui la situació era bastant tranquil·la, hi havia qualque núvol, però pensant que avui cap vespre el cel quedarà per complet estirat. Som a les portes d'un petit canvi en forma de vent de tramuntana que demà farà baixar lleugerament les temperatures a Menorca i en el nord de Mallorca. Aquesta baixada no se notarà la resta, però aquesta també ho volen dir i deixar clar d'entrada que serà una setmana més freda d'allò que és habitual en el, o a cavall entre l'hivern i la primavera, perquè aquesta també serà una setmana de canvi en aquest sentit. Recordem que dissabte comença la primavera astronòmica. Bé, parlant de temperatura, i segurament no serà el darrer dia d'aquesta setmana que parlem de temperatura, repassam les mínimes que han tingut avui i les que esperaran demà. Els conreus ara ja estan en un estat bastant avançat, per tant, les gelades no són benvingudes, segurament, en el camp. I això és allò que pensam que pot passar aquesta pròxima nit. Això sí, serien coses molt puntuals. A Campos, per exemple, la temperatura mínima prevista per a nit és de 0 graus. A Sa Pobla no gelaria, però hi faria ben a prop. O podria gelar de manera molt puntual i no ho gelaria ni a l'interior d'Eivissa ni a Menorca, segurament a Menorca perquè ho evitaria el vent, però a l'interior d'Eivissa no descartarien que sí que arribés a fer, però això sí, de manera molt puntual. I abans d'entrar en matèria, i abans de seguir repassant també fotografies que m'heu fet arribar en el correu electrònic, la posta de sol d'ahir i els núvols d'avui de matí a primera hora a Menorca. Han estat protagonistes en qualque moment de la jornada. També n'hi viu qualcun cap en el sud de Mallorca, però en termes generals el dia ha estat radiant, fixeu-vos, i quina visibilitat més bona que hi havia a gran part de Mallorca i, en definitiva, de les Balears, perquè no ha estat l'únic lloc. Allò que tindrem segurament aquestes pròximes hores és temporal. Ara en parlarem. Acabarem amb aquesta fotografia espectacular de la colònia de Sant Jordi amb la llum zodiacal, que és aquest halo que sabeu, aquesta espècie de braç que també sabeu en aquesta imatge que és visible ara. Bé, som a les portes d'una entrada de vent de component nord que segurament obrirà també a una setmana més fresqueta i segurament ventosa a gran part, sobretot de Menorca, però també per extensió a la resta de les Balears. Aquí tenim aquesta massa d'aire amb colors més vermellosos que la resta, que està cap a l'interior del continent europeu. Es tracta d'una massa d'aire fred que aquestes pròximes jornades té tendència a baixar de latitud i agafar bona part de la península ibèrica i pot ser no tant, però així tot arribaria a la Mediterrània en vista a dijous, divendres. La situació prevista per aquestes pròximes jornades és un tant incerta. De moment, en els mapes del temps, allò que sabeu és aquest anticicló que s'ha allargat de manera que abarca des del sud de la península ibèrica fins a les illes britàniques. I en la posició d'aquest anticicló permet una entrada de vent de component nord i aquella massa d'aire que comentàvem, que és a l'interior del continent europeu, a poc té tendència a baixar de latitud. Mentre tot això no passi i no se formi una àrea de baixes pressions que se podria formar una borrasca, en vista dimecres cap vespre dijous, mentre aquella baixa no se formi, allò que tindrem és bàsicament sol i qualque petit núvol avui cap vespre. Per demà poca novetat, amb excepció del vent, perquè quan a l'estat del cel tindrem sol a tot arreu i pot ser qualque núvol d'evolució a l'interior de Mallorca, però vent de tramuntana que bufaria moderat en qualque cop fort, de fet podria superar la força 8 i deixar ones entre 3 i 5 metres. L'Agència Estatal de Meteorologia mantindrà activat la vista taronja per situació marítima complicada. I la resta de la setmana, un tant incerta. Dimecres temps insegur, qualque ruixat a punts del nord de les Balears. Dijous i divendres, atenció a l'entrada de vent de component nord, perquè se mantindria i possiblement arribassin també algunes pluges acompanyades de fred, perquè el que està clar és que sobretot a partir de dijous la resta de la setmana serà frescata. Aquí deixant, que vau passar un bon cap vespre.